L'Ajuntament permetrà l'ampliació de les terrasses de bars i restaurants per a facilitar una més alta ocupació dels establiments. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Isaac Albert, ho ha explicat al ple municipal en resposta a una pregunta del grup municipal de Ciutadans. El que entenem és que les terrasses aquelles que sigui possible, i això és el que s'està estudiant en aquestes darreres hores, es puguin ampliar els espais de via pública d'aquestes terrasses, perquè entenem que en primera fase, en les primeres obertures, la terrassa serà una de les eines, un dels instruments importants que tindran aquests negocis per poder generar una mica d'activitat econòmica. Entenem que l'ocupació d'aquest espai públic pot generar algun conflicte en un inici i jo demano que siguem tots comprensius, que a partir de tant de bo, a partir del mes de juny, ens podem trobar amb totes les terrasses obertes i amb una activitat a peu de carrer que doni vida a tots aquests establiments que porten més de 45 dies absolutament tancats. En el torn de precs i preguntes, el regidor socialista Amadeu Aguado ha preguntat per les subvencions que reben les entitats culturals de la ciutat, algunes de les quals han dit que han de tornar els diners i fins i tot amb recàrrec. Ha contestat la regidora Rosa Boladeres. Nosaltres durant tot aquest temps hem estat acompanyant. Evidentment no hem obligat a ningú a renunciar a la seva subvenció. El que hem fet és mostrar els diferents mecanismes per adaptar-ho en aquests moments que estem. Qui ha volgut anul·lar, anul·lat. Qui ha volgut posposar, posposat. I qui ha volgut fins i tot, per exemple, donar els seus diners en una part per investigació pel Covid. Una altra de les qüestions plantejades entorn a les situacions que ha provocat el coronavirus són els rebuts de menjador del mes de març, que ja estaven pagats i que encara no s'han retornat. L'Ajuntament diu que es tornaran, però que serà una operació més lenta. Sí que hem estat en contacte amb l'empresa perquè estem a finals d'abril i hi han molts rebuts per retornar. Dic que això s'està fent i que se'ns ha comunicat que tenen certa dificultat perquè així com els cobraments són domiciliats i es fa de manera automàtica, això no, i s'han d'anar retornant d'un en un. De totes maneres, nosaltres hi insistirem. D'altra banda, l'equip de govern també ha explicat que està treballant per saber quan i com es podria tornar a celebrar el Mercadal de Martí Lomà dels dimecres a l'Avinguda Béjar. El ple va donar també compte dels acords de Junta de Portaveus una sèrie de peticions, tant a la Generalitat com al Govern de Madrid, perquè es derogui la llei de limitació de la despesa dels ajuntaments per tenir testos de la Covid-19 per als familiars de gent gran en residències, per la millora del transport i aparcament a la residència Mossèn Homs i també per trobar una solució per als que paguen lloguers de pisos d'estudiants sense poder-los habitar, entre d'altres qüestions.